dia, en primer lloc, una felicitació entranyable per perseverar. Una felicitació per ser aquí, en primer lloc, per ser-hi. Perquè només aquest plantar cara com ho fem, penso, que pot ser molt útil a tot aquest camí que el seu dia vam iniciar i que tantes repressions ha costat per arribar a l'alliberament d'aquest país nostre. Per tant, us vull agrair en nom del nostre president, que aquí hi ha molta gent que és sòcia d'Òmnium i avui vinc representant d'Òmnium, evidentment que per tota la resta és molt evident, però avui doncs, pel nostre president, en Jordi Cuixart, doncs, aquesta perseverança i aquesta lluita tranquil·la, aquesta lluita serena, democràtica, pacífica, que ens caracteritza. I això, doncs, de veritat, orgulleix el poble, no? Això en primer lloc. En segon lloc, dir-vos que Òmnium Nacional, és a dir, que és aquest el motiu, doncs ha obert i està ja en marxa una gran campanya que es diu Judici a la Democràcia. Val? Judici a la democràcia i dins d'aquesta gran campanya ja el jo acuso. Val? Això arrenca de què és el Jordi Cuixart, que sabeu que fa molt temps ara s'hi han afegit més gent, més presos i més defenses, que ell va dir que en cap moment ell aniria amb aquest judici com a persona que l'acusen amb ell, sinó que ell aniria a acusar l'Estat. D'acord? Ell faria una acusació a l'Estat directa. I perquè s'entén que aquest judici és un muntatge, això ho sabem, és un judici polític, de base política, i aleshores ell pensa que aquest argumentari, no?, doncs és el que ha d'ajudar, no a ell, no a ell, sinó a tothom, és a dir, al poble de Catalunya, perquè pensa que s'ha vulnerat d'una manera flagrant els drets, les llibertats i la llibertat d'expressió, i per la qual cosa doncs, s'ha de posar en marxa tot un moviment fort de país que porta per títol Judici a la Democràcia, perquè és aquí on és la mare de la batalla, està aquí, no? Bé, aleshores, l'acte del Cuixart, aquest jo acuso, doncs jo acuso, i aquí és aquestes xapes que veureu que s'aniran repartint i tot això, jo acuso l'Estat espanyol de vulnerar els drets fonamentals i de limitar la nostra llibertat d'expressió. I dit pel Jordi Cuixart, us ho he copiat perquè ho voldria llegir igual, diu, cap sentència ens farà renunciar mai a la defensa dels drets humans ni a l'exercici de la desobediència civil per fer efectius aquells drets que són vulnerats amb lleis injustes. Per tant, ho he agafat perquè són les màximes en la que es basa tota aquesta gran campanya que segurament ja l'heu vist desplegar. Un exemple molt clar és aquesta, és a dir, l'Estat amb el seu ministre d'Afers Estrangers va fer un vídeo en el que diu Espanya Global, l'heu vist, no? Doncs a l'instant, no sé si heu estat conscients, l'Òmnium ha replicat amb un altre vídeo que té més visions que aquell altre. És a dir, això que heu vist forma part tots d'aquesta acció, no? Forma part d'aquest judici a la democràcia. Aquest vídeo, aquest llançament rapidíssimament de comunicacions per plantar cara a tot el que no es ve. Llavors, què és aquest judici? En què consistirà aquest judici a la democràcia? Bé, Òmnium vol ser a tot arreu. És a dir, vol entrar a totes les escletxes que podrà. I amb aquesta finalitat doncs, ha organitzat i organitza, no? S'ha organitzat més i més i més, accions i més accions al respecte d'aquesta activitat que nosaltres com a Òmnium a nivell de tot el territori haurem d'anar desplegant. D'acord? Quines accions hi haurà? Quines? Una és, ja les veieu, no? És a dir, són accions que van a través dels mitjans de comunicació molt ràpidament, les xarxes. S'ha dotat Òmnium d'un gran equip de comunicació molt fort perquè creuen que aquesta és una eina del segle XXI
i és fer arribar tot el que passa. Després s'organitzarà, perquè és clar, el missatge que es donarà des de dins del judici serà aquell missatge que donaran. Per tant, s'haurà de rebatre aquest missatge. Per la qual cosa es retransmetrà amb streaming com un judici paral·lel. És a dir, portaran tota l'explicació d'allò que el poble assegut a la cadira, perquè fliparem, segons hem dit, fliparem, doncs de dimarts a dijous que hi haurà judici, clar, és la primera vegada a la història que es retransmetrà un judici tan sever i un judici al Tribunal Suprem. Per tant, aquesta retransmissió d'aquest judici, tot això, la gent s'ho mirarà des de casa, perquè això és històric, per la qual cosa sentirem moltes coses que ens esgarrifarem molt, perquè nosaltres ho haurem viscut. Per tant, a partir d'aquí, el que farà l'Òmnium és rebotar aquesta informació i fer-li la veracitat, d'acord? Per tant, és una de les feines que vosaltres doncs, tindrem l'obligació de que ens arribi el missatge i que el difonguem. Per això és molt important estar al canal Telegram d'Òmnium, perquè Òmnium passarà tota la informació, tota la que podrà per aquí. Tant us deia, doncs, una secció que van amb els mitjans de comunicació. Després, quan tenen lluita, molts diaris, molts, a tots els llocs on transita i passa moltíssima gent. Per aquesta tasca necessitarem molts voluntaris, molts. Tarragona farem una crida de voluntaris també, la farem. En tenim alguns, però en necessitarem molts més. Per tant, organitzarem més tot el sector de voluntariat. M'explicaven, anècdota, parèntesi, que l'Òmnium de l'Eixample, clar, és Barcelona, i és l'Eixample, per tant, no? Doncs ens explicava Dolors, que sí, ahir mateix, que era part de Junta ahir, i per això m'he dit que Dolors era part de la Junta i ahir ho vam comentar. Doncs explicaven que hi ha un nombre d'associats a l'Eixample d'Òmnium que està als 150.000 associats. I tenen, no sé si van dir, no vull, però 3.000 voluntaris. Total, que a la meitat dels voluntaris els van agafar per fer una acció i els altres es van enfadar perquè no els havien cridat. És a dir, us vull dir que on hi ha massa gran d'associats d'Òmnium, doncs també el voluntariat, perquè la gent en aquest moment tan crític vol ajudar i vol ser-hi, d'acord? Per tant, es necessitaran. Jo us emplaço amb aquelles feines concretes d'aquest judici a la democràcia que pugueu fer, les que siguin, no? Doncs benvinguts sereu, Per tant, aquestes accions. Després, us he dit lo de la línia Telegram, que és apuntar-se per arribar a tota la informació, i després, aquesta campanya, que la van obrir, també forma part de la campanya Judici a la Democràcia, que és Som el 80%. Val? És a dir, ens volen fer creure que no arribem a la població, al nombre de població que som, que som uns 48, que no som els 50, tota l'estona ens estan explicant doncs, que el nombre no arribem, etc. Bé, tenim la certesa de que la voluntat d'aquest poble, un 80% de la població, val, està pel dret a decidir d'aquest poble i vol les urnes, i vol unes urnes pactades, i volen els presos a casa. Per tant, aquest 80%, que això està consensuat i està comprovat, doncs amb aquest efecte s'ha començat la campanya del 80%, que suposo que molts de vosaltres l'heu signada online, que sí? Perquè és sobre el 80%, i aquí dins hi ha molta població, i a més hi ha molts partits polítics, d'acord? És a dir, no ens fem creure que no. La línia és aquesta. Volem doncs, votar, no volem presos, volem que se resolgui políticament un cas que és merament polític i no és un cas que s'hagi de resoldre amb els jutjats com ho estan fent i via judicial i vinga a reprimir aquest poble. D'acord? Per tant, aquesta campanya també hi és. Com us deia, hi haurà una web amb streaming que retransmetrà què està passant a dins. Ja hi ha tot un equip d'Òmnium que s'ha situat a l'estat a Madrid,
que ja està situat allà, del Nacional, fins i tot hi ha hagut una reorganització interna a fi efecte de que es puguin instal·lar allà, juntament amb lletrats de tal prestigi, que suposo que ho anat seguint, i d'altres que no els veieu, però que estan allà. I a partir d'aquí, doncs, donar la informació, no la que vulguin donar, sinó la informació. Com heu vist, han retallat a la defensa, suposo que ho heu vist, perfils molt importants que havien de ser i ho estan defensant. Val? Després, una campanya d'aire molt rellevant. Campanya d'aire vol dir busos, és a dir, busos, cartellatge, els diaris gratuïts, és a dir, tot el que es mourà pel territori. D'acord? Ho veureu i es desplegarà. És a dir, aquí Òmnium, tot el gran Òmnium, doncs s'ha posat en marxa, com no havia de ser d'una altra manera, a la defensa del seu president. És molt obvi. Per tant, totes les nostres energies en aquest moment estan posades aquí. Això no vol dir que deixem de fer activitats que l'Òmnium ha vingut fent, que ja ho sabeu, com el Premi d'Honor, com la nit de Santa Llúcia que s'ha fet, com els premis que s'estan donant, perquè això també creiem que forma part de tot aquest desplegament que es fa a favor del país. No? Després, molt important també, mobilitzacions diverses. N'hi haurà, n'hi haurà, es convocaran. Ens van dir a nosaltres, probablement seran mobilitzacions d'avui per ara mateix. És a dir, us haureu d'organitzar perquè en un moment determinat potser es demanarà la presència al carrer per fer pressió. Suposo que també heu sentit el Jordi Cuixart, que ha dit mobilitzacions, carrer i per aguantar tot el que ens ve. No? L'assemblea, és a dir, han pactat. Això que us estic dient també és com una mena de pacte, perquè l'assemblea la veureu moure's a nivell internacional. És a dir, la pressió la farà davant de les ambaixades. Si heu rebut algun missatge d'última hora de l'assemblea, mireu-ho, perquè és molt interessant, ja hi ha tot un calendari a nivell europeu a totes les ambaixades d'Europa, davant de cadascuna de les ambaixades. Val? I hi haurà aquestes concentracions. Bé, aquesta campanya serà gran, serà important, i malgrat Òmnium ha crescut de manera exponencial brutal, estem a 138.000 socis, el Cuixart diu que hem d'arribar a 200.000 i tirar, no? Bé, continuarem perquè això continua, la gent assume aquest projecte, es necessita suport econòmic per fer aquesta gran campanya. I aleshores s'ha posat a la venda merchandatge que es pot fer online, es pot comprar a la botiga d'internet, però també a Tarragona nosaltres, atès que l'assemblea té obert, doncs li passarem material perquè doncs, si algú vol comprar alguna bossa, alguna cosa, doncs allí es trobarà, perquè tot això s'ha d'aguantar econòmicament perquè és una gran, gran, gran campanya. Bé, aquestes són accions que Òmnium ja té totes planificades, està tot organitzat, no? Les veureu com es van desplegant, però des del meu punt de vista penso que la força més gran d'aquesta gran campanya continua sent una, que és la gent. És la clau. És la clau. I tornar a dir que som molts, hem de ser més i sempre sumar. I som molts, perquè hem guanyat mai. Això era insomiable. És a dir, la gent que venim, i aquí n'hi ha, que ho saben i a vegades ho hem parlat, de ser 12 o 13 o 14, avui som 2.300.000 i sumant, perquè com més bestieses fan, més gent suma. La veritat és que hi ha coses que hi ha gent, malgrat estigui una mica lluny, diu, però això jo no ho vull, a mi això no m'agrada, a mi això no estic d'acord. Per tant, hi ha molta gent que potser no abraça la idea de posar la frontera a Fraga i dir cap allà, però sí que abraça la idea de que vol democràcia entesa com pensàvem que la teníem entesa. I és clar, això ha produït una depressió col·lectiva com a poble,
que ens porta a haver de defensar contínuament els nostres drets i les nostres llibertats i sortir al carrer com mai no havíem sortit. Bé, hem de seguir, i com deien l'altre dia que m'ho van explicar, que no hi vaig poder ser, però diu que a Valls es va fer un, hi va vindre el Partal i la Pelosia, i el Partal va dir, sobretot, que ningú estigui trist, ningú, hem de plantar cara contents, amb alegria i seguir, continuar i seguir, és la nostra feina, sempre, en pau, amb tranquil·litat, defensant els nostres drets i refusant tot el que pugui ser un acte de violència, que no la volem, no l'hem vingut mai, el nostre país no és un país violent, és un país de pau, que ens venen a buscar ara. Per tant, ni per provocacions ni per res, seguim, continuem i anar escampant doncs, aquesta vulneració de drets i llibertats que de vegades penses que et fa vergonya, vergonya. I acabo amb una anècdota que és que, és una anècdota personal, us farà gràcia, però us ho explicaré. Que vaig al mercat a comprar la verdura, no? Ja me la despatxa un noi que és del Marroc. I quan ens van pegar l'1 d'octubre i després vaig anar a comprar, em va dir, diu, mira, diu jo, diu, me pensava que érem un país doncs, diferent, perquè això al Marroc doncs, era normal, perquè la repressió és brutal, perquè tenim gent a la presó, perquè és terrible. I ara m'adono que he anat a parar al mateix país d'on jo he sortit. I jo també em va aquesta reflexió, que sembla humil, però a mi també em va frapar, perquè jo tampoc em pensava que érem com al Marroc, com a Turquia. No m'ho pensava, la veritat. Si hi ha algú que s'ho pensava, que aixequi el dit. Però jo no m'ho pensava. Pensava que un problema polític d'un encaix de Catalunya al país que vivim, aquest encaix que és denigrant ja està, que la gent ja n'estem cansats, es resoldria de manera civilitzada, pròpia del segle XXI, i t'adones que allò encara hi era. I com deia la meva mare, diu, és que no es pot construir res bo damunt d'una cosa dolenta. No te n'oblidis mai. La base era molt dolenta. Quan la base és dolenta, el que aixecaràs a dalt no pot funcionar. Un dia o altre sortirà. Per tant, amics i amigues, se tracta d'arreglar també la base. Si vos pensàvem que arreglàvem una cosa i ara tenim feina que no ens l'acabarem. Moltes gràcies i endavant. Molt bé.